El tresmall és un dels arts moderns més emblemàtics i artesans de Mallorca. És un art de pesca artesanal que s'utilitza en embarcacions petites que treballen a prop de la costa. Al port d'Andratx es practiquen dos tipus de tresmall. Un de més profunditat, que té com a objectiu la pesca de la llagosta, i un altre de costaner. Hem sortit amb dos dels pescadors artesanals de la Reserva Marina de la Dragonera, en Joan Torres i en Joan Conill. Som en Joan Conill, som pescador, tenc bastants esports Andratx, el meu lligut és el Cito Primero i me dedico a la pesca artesanal. Jo som en Joan Torres i pesca amb aquesta barca, es diu Ponero. En Joan Torres és pescador de tresmall de llagosta. El meu predí ja pescava, mon pare i jo. En Joan Conill, per la seva banda, és un pescador de tresmall costaner. El que més m'agrada de la pesca artesanal és la recompensa que tenim quan un dia ha anat bé. Cada hora baixa, després de la jornada a la mà, en Joan Conill es dedica a armar i adobar xarxes. Bueno, això és una xarxa de tresmall i l'estic armant. El tresmall està format per 3 xarxes de diferent trama sobreposades. La xarxa del mig té la malla més cega i les xarxes externes tenen la malla més ampla. L'habilitat de teixir i reparar aquestes xarxes és fonamental per als pescadors. Cada fil teixit és una part de la història d'aquesta tècnica, que es remunta segles enrere. Cada jornada els pescadors artesanals de Mallorca s'aventuren a la mà. El tresmall es cala el dia d'abans i no es recull fins l'endemà de matinada. Els pescadors d'Andratx arriben a calar la xarxa fins a 200 metres quan pesquen la llagosta. Hem anat a pescar la llagosta i hem anat a bastanta profunditat. La llagosta se pot pescar de 70 metres fins a 200 metres. Cada línia de xarxa parteix d'una balisa o boia que s'aboca a la mà. La xarxa cau fins al fons, ja que d'una línia de ploms, fet que fa que formi una petita paret de xarxa al fons de la mà. El peix entra dins la xarxa i en intentar sortir hi queda enredat. Quan es recull, s'estira de la xarxa amb l'ajuda d'un torn i es va pujant lentament. Els pescadors van desembolicant els peixos a mà, un a un. Generalment hi pugen vius. En arribar a port, els pescadors pesen la pesca del dia. Hauran d'esperar fins a l'endemà, quan es faci la subhasta, per cobrar la pesca d'avui. És un sempre que mai saps el que farà, mai saps les captures que tindrà, mai saps si serà bon dia o si serà mal dia. És una caixa de sorpreses. Los artes mejores para el pescador es los que más beneficios te dan. Hoy en día el pescador entiende que a veces pillando menos pescado te beneficia económicamente, ¿no? Buscamos sacar el máximo jornal. Malgrat la seva bellesa i significat cultural, el tresmall fa front a diversos desafiaments i a un futur incert. Trobant que les espècies han anat un poquet a menys. M'agrada canviar diferents tipus de pesca i perquè així ja no explotes tants recursos de la pesca que sol fer. I això m'agrada. Jo crec que s'ha de donar suport de moltes maneres. Una d'elles és que haguem més recursos més peixos a la mà, i això se fa fent reserves. Vull dir, jo, sabeu, la meva opinió és que si no hi ha reserves, la pesca artesanal molt difícilment subsisteix. La pesca artesanal a Mallorca és més que una activitat. És una forma de vida arrelada a la història i la identitat de l'illa.
Aquestes xarxes ancestrals segueixen teixint històries de connexió humana amb la mà. Dites marineres, llevant de xalot peix poc, i veig de mancar de tramuntada d'entrada.